Els rastres més antics de la presència humana en les nostres contrades se troben en una cova, al reparo de les Corberes, la branca nord del Pirineus. L'olme de Toutaul data de 400.000 anys abans de Crist. Avui, els vestigis més importants de l'època són al Museu Europeu de Prehistòria de Toutaul. Com que la plana devia ser coberta d'aiguamolls, és normal que la presència humana se retrobi més aviat a les altures. És al Vallespir, al Conflent i sobretot a Cerdanya que s'han trobat dolmens, menhirs i altres megalits testimonatge de sepultures. Amb l'instal·lació de colònies gregues a Roses i Empurion i més tard als fenicis, els ports se desenvolupen tot al llarg de la nostra costa. Ara bé, no en guardem gaire rastres avui. Si els gals s'havien instal·lat al centre de l'imperi franc, a casa nostra i per tot Catalunya són els ibers que ocupen el territori. L'imperi romà i la llengua llatina marcaran profundament tota la vida social, política i religiosa. La via Domícia travessa l'actual Rosselló, Rosselló que deu el seu nom a Rossino, plaça forta romana a les afores de Perpinyà. És així per la major part dels nostres vilatges, tot i que alguns topònims dels Pirineus evidencien un poblament basc molt antic. Al segle V són els visigots, lligats amb Tolosa, que s'instal·len fins a Tarragona i després Toledo. Però la manca d'estabilitat política permetrà a un nou invasor conquerir el país, els musulmans, que arriben als Pirineus al voltant de 730. L'imperi carolingi organitzarà immediatament un exèrcit per fer front a l'enemic, sense donar-li temps de deixar qualques petjades a Rosselló. En plena lluita per conquerir els territoris de la marca hispànica sobre els musulmans, el comte Guifré neix a Rià, un petit poblet del Conflent. Guifré el Pelut marcarà l'inici de la dinastia catalana. Se li atribueix la llegenda de les 4 barres. Va ser l'època on l'art romànic va conèixer el seu període d'esplendor. Les construccions religioses imposen la seva autoritat, sobretot al territori de la part més antiga de Catalunya. Amb els trobadors, la creació literària s'expressa en llengües populars, occità i català. Cants d'amor, poemes i declaracions diverteixen tant els senyors com el poble. Entre aquests trobadors, encara avui recordem Guillem de Cabestany. Veieu el més cèlebre a causa de la llegenda del cor menjat. Quan Catalunya ja té un posicionament fort a Europa, el rei Jaume I emprèn conquestes cap al sud i cap al mar. Ampliant així el territori, es retroba amb un reialme que consta de l'Aragó, de Catalunya, del País Valencià i de les Illes i Montpellier, que té de persa mar. En el seu testament, Jaume I el Conqueridor parteix els seus territoris i deixa a l'hereu Pere, València, Aragó i Catalunya, i crea pel jove Jaume el reialme de Mallorca, configurat a l'entorn de les illes, Rosselló i Montpellier. Perpinyà esdevé així la capital continental del reialme de Mallorca. Coneixerà un període de plenitud, d'expansió econòmica i d'explosió demogràfica. En guardam uns quants testimonatges, el més rellevant és, evidentment, l'elegant castell del rei de Mallorca de Perpinyà. Després de la reunificació dels territoris catalans, el 1340, el comtat del nord haguessin hagut de seguir el mateix rumb històric que la resta del realme. Però la seva situació fronterera amb el realme de França el transformarà en terreny de guerra, en objecte de bestrata, en valor d'hipoteca i fins i tot en hostatge. Va ser el cas, per exemple, sota Joan II, un sobirà que va ser incapaç de resoldre el conflicte que l'oposava als catalans, en una veritable guerra civil. Del setge de 1475, la capital del Rosselló va obtenir del seu rei el títol honorífic de fidelíssima ville de Perpinyà. Al 1635, quan castellans i francesos s'oposen per la guerra d'en 30 anys, els rossellonesos són presos entre els atacs dels francesos i els abusos de l'exèrcit espanyols. Amb el Tractat del Pirineus, firmat el 7 de novembre del 1659, Luis XIV de França anexiona una parte de Catalunya, Rosselló, Conflent i mitja Cerdanya. A partir d'aquell moment, el nostre territori seguirà el destí històric del reialme de França, que intentarà sense èxit fer desaparèixer la llengua catalana. Farts i refotuts de la monarquia absoluta,
de les imposicions injustes, de la manca de respecte de les institucions catalanes, el Vallespí i el Conflent refusaren de pagar impostos sobre la sal i lluitaren contra les injustícies. Josep de la Trinxeria i els àngels de la terra se revolten contra els hereis oposant-li una resistència que durà 10 anys. Més tard, la Revolució Francesa, malgrat el seu aspecte progressista, intentarà també fer desaparèixer les altres llengües de França, per tal de forjar un sentiment patriòtic nacional francès. Va ser la Tercera República que va aconseguir el que reis i revolucionaris no havien assolit: l'escola obligatòria, laica, gratuïta i francesa. Imposarà la llengua de la República i farà que els rossellonesos abandonin el català com a llengua materna. Calia preparar els nous ciutadans, els futurs patriotes que marxin a les guerres. Jofre, fill de Rosselló, va ser un dels mariscals que va conduir els catalans al front. Constituït en estat-nació, França no deixa gaire lloc a les divergències culturals o lingüístiques. Caldrà esperar els anys 1950 perquè es pugui ensenyar el català de manera opcional als col·legis i liceus. Per fi, als anys 80, l'ensenyament del català és reconegut. Avui s'ensenya des de la maternal fins a la universitat, en iniciació o en fileres bilingües. També s'han obert moltes escoles associatives que ofereixen un ensenyament en immersió, o sigui que totes les classes se fan en català. En ple creixement d'infants escolaritzats en català, amb la multiplicació dels intercanvis econòmics, polítics i escolars amb la resta dels països catalans, amb els esforços constants del món associatiu, la presència de la llengua catalana és cada dia més visible i més assumida, i encara que no té cap estatut oficial, el català rep el suport de les institucions locals i així, amb el coneixement de la història, mantenint la parla i desenvolupant la cultura, aconseguirem la plena recuperació del prestigi de la nostra identitat.